Bueno, la Guàrdia Urbana m'ha dit de tot, ja, ja venen, els avisos. S'ha portat molt bé, Bueno, és la tipologia... Ara sí. La muntanya és tan petiteta, tenim gent d'aquí, tenim gent de baix, tenim gent de totes. Llavors, aquest any, i el gener, que suposo que... Aquest any s'han podat, Però fa il·lusió a més poder plantar, no? Sí. Ara una barrera. de totes maneres ara aquí comença a tirar. Bueno, suposo que posaran arbres i posaran coses d'aquestes. Bueno, ens hem marcat l'objectiu de doblar, la xarxa, o sigui que... Molt bé. Que gràcia. Aquí haurem de fer un esforç molt fort, perquè no és gens fàcil. Després treballem en formació al llarg de la vida, ja veuràs que hi ha uns espais que ens demanen els pares i les escoles bressol i tot, i després tot el tema de... Com estàs? vingut a fer els deures. Veniu a fer els deures. Sí, vivim aquí dalt. Molt bé, és un lloc fantàstic. Bona tarda, només venim a visitar-los i a veure... Bueno, veig que finalment comencen les obres d'ampliació, que pel que veig ho necessiten, Necessiten l'ampliació, Mira com estem. Bona tarda. Hola, buenas. El proyecto es llegar hasta la esquina. Ahora es que necesitan crecer, porque ya lo veo, ya. Hay muchos mayores. Ya veo que es necesario esto. Bueno, ya les diré que aprieten, Lo digo en serio. Perquè jo estic sola, amb el de la Teleassistència. Sí, diu que avui he portat, dintre de 3 setmanes m'ho portaran. Sí, molt bé. Està bé el sistema, no? Sí, perquè jo tinc càncer i tot, i vic sola. Molt bé, molt bé. O sigui que m'han dit que me'l posaran dintre de 3 setmanes. Molt bé, sí, ho li han dit. Sí. Home, ara he signat amb el ministre per fer-ne 30.000 més. Thank you.